Si voleu puc fer-ho en castellà, m'és igual, eh? Molt bé, vale. No, bueno. Bueno, escolta'm. Aleshores, jo no sé exactament quina és la distribució, no sé quina és la distribució de papers que els organitzadors han previst de cara a aquest itinerari. No sé què és el que quedaria sense explicar, perquè les Rambles és moltes coses. Quan jo proposava en el text que em van demanar la idea de passarel·la, ho feia en un sentit literal, i certament les Rambles és, encara a hores d'ara, una passarel·la amb el sentit literal de la paraula, és a dir, és un lloc on es passa, però també és un lloc d'exhibició. Per exemple, si tinguessin que parlar en termes, diguem-ne, goffmanians, veuríeu que és interessant veure com les Rambles és una apoteosi del que s'anomena pauta de pas segur, que vol dir que si observeu la gent que camina per les Rambles, veureu que d'una forma ben significativa tothom camina al mateix pas, inclús mantenint la distància, la qual cosa implica que realment s'entén que és un lloc de passeig on, diguem-ne, córrer, on anar apressuradament sembla que sigui gairebé inapropiat, quasi contraindicat, no? Per tant, és una passarel·la, i una passarel·la d'exhibició. Jo no sé quina, ja torno a repetir, quina és l'opció que tinc de donar explicació. No sé quina és l'opció que tinc de donar explicacions més àrdues sobre el que significa aquesta idea moderna, aquesta idea moderna d'espai públic com un espai d'exhibició. Però certament l'espai públic es concep a partir del segle XIX com un espectacle. De fet, els bars, els restaurants aquests en els que... Aquests restaurants que segurament mai heu utilitzat, que tenen veladors a les Rambles, en són una prova, com ho són les vitrines dels cafès. O sigui, tot està concebut com un espectacle. És més, jo no sé, la gent d'una certa edat que ens acompanya avui recordarà perfectament que a la part de dalt, no sé si l'Andrés ho ha esmentat, però hi havia unes cadires blanques que eren de pagament. O sigui, diguem-ne, la concepció de l'espai, en aquest cas de les Rambles, com a espai públic d'exhibició, podia ser realment explícit. És a dir, tu pagaves no només per seure, pagaves per contemplar l'espectacle de la gent passant. Això, per tant, és el que subratlla aquesta condició que té de passarel·la en un sentit gairebé literal, com dic, no? Aleshores, com passarel·la, doncs passen coses, i passen coses constantment. De fet, ja es dic ara, doncs no sé, és que no sabria segur si és exactament el mateix, però en tot cas, en diverses dècades que he pogut ser practicant de les Rambles, el que he sigut testimoni i protagonista és una pràctica consistent en venir a veure què passa. I no sé, tinc records especialment clars al respecte de com jo i d'altres ens arremolinàvem davant de qualsevol esdeveniment. No sé, per exemple, una parella discutint en veu alta, no sé, al final de les Rambles, podia implicar que tots, doncs que una bona part de vianants ens saturéssim al voltant a veure, diguem-ne, de què estaven parlant. Tot era un espectacle, no? Aquesta condició d'espectacle, inclús d'espectacle coreogràfic, va ser explicitada en una seqüència d'una pel·lícula que hauríeu de sentir-vos obligats a veure si us interessen les Rambles, que és Los Tarantos, aquesta meravella de Rovira Veleta, on hi ha una escena absolutament meravellosa, segurament un moment cumbre de la història del cinema, sense exagerant, imagineu-vos el que diria, que és quan Antonio Gades és, diguem-ne, el desperta el seu germà de nit, està mig així, mig adormit amb unes turistes, al final amb una taula, i aleshores, doncs, no sé què li diu, tal, vinga, patas de l'hambre, i aleshores el tipus per la patilla, el que dic és, si algú recorda aquesta escena és quan, doncs, ell, hosti, es fot a ballar, amb una escena espeluznant, no?, que és el tipus, diguem-ne, marcant-se uns passos de ball, Antonio Gades, imagineu-vos, amb elements del entorn. Hi ha un moment particularment emocionant, que és quan balla amb els expositors de postals de les Rambles. Imagineu-vos Antonio Gades ballant amb un expositor de les Rambles, d'aquests que suposo que encara deuen quedar, que donen voltes, i el moment final en què la càmera s'allunya a poc a poc, i el veiem ballant amb l'acompanyament dels xorros de les mangueres, dels neteja que netejava les Rambles, igual que ara, no? És una imatge preciosa, però que dona justament aquest èmfasi del que era i encara continua sent, d'alguna forma sempre ho és, que és bàsicament l'espectacle de l'espai públic entès com un lloc on passen coses i on vens a veure bàsicament que molt més que et passin, a veure què és el que passa. O sigui,
torno a repetir, no sé què és el que aniran explicant-vos i tal, però els que tenim doncs, una certa memòria d'algunes dècades, sabem perfectament que aquí veníem amb moltíssimes coses més. De fet, hi havia un seguit de locals que eren de referència. A veure, jo us parlo dels que jo recordo, no? Evidentment, una gent d'una miqueta més gran, que segurament també, ens acompanyarà, dirà d'altres, no? Però, per exemple, jo què sé, el Cafè de l'Òpera, evidentment, era un punt de referència, però jo tinc un record especial del Drugstore Liceo, que allà, més o menys, a la segona meitat dels 70, era un punt de referència obligat, estava sempre obert i sempre hi acabaves, no? Hi havia, no sé, més cites, no? La sortida del Liceo, l'entrada del Liceo, per esbroncar la gent que entrava i sortia. De fet, Ovidi Montllor li dedica una cançó a aquesta mena d'espectacle afegit de la gent que veníem en fotre-se'n, de la gent ben vestida, que venia a les Rambles, no sempre en cotxe, vas venint en metro i baixaven per les Rambles majestuosament, amb els seus tratges, diguem-ne, elegants, i doncs hi havia una colla de gent que bàsicament ens aplegaven per enfotre-se'n d'ells, no? I són flaixos, però més amb aquesta línia de donar punts de referència que podien donar-vos una idea del que havia estat les Rambles, us diré una cosa, o sigui, jo vaig fer la meva tesi doctoral bàsicament a mitjans dels anys 80. Doncs bé, el meu director de tesi era l'Alberto Cardín, que com la gent que el coneix sap era absolutament maricón. Aleshores, bàsicament, la discussió de la tesi, totes les discussions, eren anant amunt i avall de les Rambles. O sigui, eren una mena d'itinerari constant en què pujaven i baixaven parlant de la tesi i tal, i ell feia les seves parades en un ambient que li era molt propi, com era el Cafè de l'Òpera. Però imagineu-vos per què podia arribar a servir les Rambles com podia ser preparar una tesi doctoral i discutir sobre els seus continguts. Però era la cosa més natural, no? Per tant, la Rambles està inscrita en el que és la biografia personal de moltíssims de nosaltres. No sé fins quin grau cadascú, però si més no amb el meu, i sospito que no seré l'únic, d'una forma especialment intensa, no? Aleshores, el que sí, per exemple, que m'han suggerit que remarqui, és el paper que jugaven les manifestacions, diguem-ne, les apropiacions que podríem anomenar de tipus, a veure, per ser, diguem-ne, precisos, de tipus fusional. No és que ara vulgui explicar més el que seria corresponent, però la gent que treballem sobre apropiacions vianants de l'espai públic distingim entre pràctiques difuses i fusionals. Les difuses són aquelles que impliquen que individus o petits grups es dediquen bàsicament a desplaçar-se d'una forma més o menys congruent, establint pautes d'autoregulació fonamentades en una mena d'acords involuntaris i automàtics. Però també hi ha pràctiques fusionals que impliquen que, eventualment, i en relació a certes circumstàncies, grups de vianants configuren coalicions momentànies que suposen doncs, que el que fins aleshores havia estat una pràctica dispersa es acaba convertint-se en una pràctica compacta en què una mena de coàgul humà es dedica a desplaçar-se. Nosaltres som un coàgul. De fet, si us hi fixeu, bueno, de fet, no sé si havíeu caigut amb el compte, però som una coalició de peatons. És a dir, som vianants que, de fet, no ens coneixem, la major part de persones que estan aquí no les conec, i és molt possible que no ens tornem a veure mai més de la vida. És a dir, som vianants, és a dir, individus que no tenen entre si una vinculació orgànica clara, que hem decidit generar una mena, diguem-ne, de cuajo, que implica que qualsevol que es pugui dir que passi pel nostre voltant arriba a la conclusió de que aquí està passant alguna cosa que compromet a diferents persones, totes les quals tenen en comú, bàsicament, que són vianants. Doncs bé, una manifestació, però també una processó, posem per cas, una rua, una cercavila, evidentment, són justament pràctiques d'aquesta naturalesa, que impliquen la generació del que es diu cohortes, no? O sigui, grups humans que es dediquen a dur a terme desplaçaments, que sempre són significatius, i que utilitzen un espai que mai és casual. Sempre és, d'una forma o altra, significatiu. El lloc on es queda, el lloc per al qual es transcorre, en aquest cas d'una forma descarada, el lloc en el que es desemboca, els llocs davant dels quals t'atures, això bàsicament és el que a la pràctica és un passeig col·lectiu, com el nostre. Doncs bé, una manifestació és un passeig col·lectiu. En aquest cas, pren com a model la processó religiosa de les que les Rambles n'havien sigut testimonis, o el seguici fúnebre. Ara, tampoc és cosa de que us compliqueu la vida, però hi ha una edició recent d'un llibre de Tema Kaplan, fonamental, que es diu Ciudad Roja, Ciudad Roja, Periodo Azul,
que és un llibre sobre justament les apropiacions, sobretot de les Rambles, a finals del segle XIX i de principis del segle XX, fonamentalment de tipus religiós, les processons, per exemple, en relació a la Mercè, o per exemple, cert tipus de funerals. Però també les boiangues. Clar, la boianga de l'any 1875 utilitza les Rambles bàsicament per cremar convents. Ja sabeu que tot va ser cosa d'una mala corrida de toros, o sigui, la gent té mal caràcter i quan veu que la corrida de toros no surt com ha de sortir, acaba, diguem-ne, primer van començar arrossegant els toros pels carrers i finalment van acabar arrossegant frares. Però és cert, és el dia de Sant Jaume de l'any 35 va haver-hi boianga dintre del Turín, parlar del Turín de la Barceloneta. Van sortir 6 toros i tots van ser dolents, i això va ser la causa de la crema de convents. Com podeu veure, la història té unes lògiques francament estranyes. Però l'itinerari de la gent pujant per les Rambles, cremant esglésies, especialment la de Valdem, per la qual es tenia una especial predilecció, està recurrent. No oblideu que les Rambles bàsicament funciona a partir de mitjans del segle XIX com un bulevard, però com un bulevard natural, a diferència dels bulevards que... Bueno, ja està. Però acabo, res, ja està, mira. No, el tema de les manis, molt ràpidament, perquè diuen que... És que és molt interessant i és una pena que no pugui donar-vos més exemples d'aquest tipus, diguem-ne, d'apropiacions fusionals, que impliquen que els vianants de les Rambles fan colla, a vegades tremendament nombrosa, i se n'apropien per fins de tipus, diguem-ne, per exemple, civil, vindicatiu. Aleshores, molt breument, durant el franquisme, les Rambles no es tocava. A les Rambles, o sigui, per exemple, si teniu memòria política del franquisme, les Rambles eren llullo, entens? Bàsicament perquè, donada la proximitat del xino i tal, tu sabies que l'índex de policies per metro quadrat era bastant més elevat que la resta de la ciutat. Per tant, no et complicaves mai la vida, diguem-ne, fent una manifestació per les Rambles. Recordo, si més no, una contra la guerra de Vietnam, segurament l'any 72-73. Però les Rambles era un lloc contraindicat perquè implicava un risc de perill, un risc, diguem-ne, extra. Algunes manifestacions al final de les Rambles, per exemple, al desembre de l'any 70, contra els consells de guerra de Burgos. Però prou, ja està. En canvi, una de les característiques que va implicar l'anomenada transició democràtica és que es va produir una apropiació insolent i sistemàtica justament de la part superior de les Rambles. És més, pràcticament d'una forma regular, jo crec que gairebé d'una forma ritual, hi havia, diguem-ne, manifestacions altament violentes, altament vehements, a la zona de Canaletes, que a més implicaven d'una forma gairebé protocolària, com si fos una litúrgia, diguem-ne, tirar les cadires blanques, amb les que, clar que se li tenia una mania especial. O sigui, hòstia, diguem-ne, hem de pagar per seure, a la mínima oportunitat que tenies, el que feies és tirar les cadires contra el mig de la plaça o contra el que fos, no? Per tant, les cadires blanques, les famoses cadires blanques, acabaven sempre al final, diguem-ne, al mig del carrer, amb el que eren enfrontaments violents, moltes vegades en morts, com si més no en dues vegades. Els dos 11 de setembre va haver-hi morts a les Rambles, després de manifestacions, diguem-ne, catalanistes, no? Però hi havia, diguem-ne, una actuació que era, hosti, la del Rubio, què? Sí, ningú se'n recorda del Rubio. Clar, hi havia un cert misteri sobre qui dimonis muntava aquelles manifestacions tan estranyes. Evidentment, hi havia gent que deia que eren autons i tal, però també es va dir que eren la conseqüència, bàsicament, de l'activitat de provocadors policials, un dels quals, el Rubio, va ser molt conegut perquè se li atorgava un paper protagonista a l'hora, diguem-ne, de tirar cadires al mig del carrer i muntar pollos importants a la part dalt de les Rambles. A partir d'aquí hi ha hagut pràcticament de tot, i especialment, i és curiós, per exemple, les Rambles que havien tingut, o sigui, dos minuts, les Rambles que havien tingut un paper molt important, per exemple, durant la República, i després, inclús durant la guerra, com un lloc, diguem-ne, central, van veure desplaçat el seu paper cap a la Via Laietana, que és finalment per on acaben sempre baixant. Les Rambles, durant les últimes dècades, van estar pràcticament en mans de mogudes, com podien ser, per exemple, de gais i lesbianes, també algunes de moviment ocupa, però poca cosa més. D'una forma o altra, perquè s'entenien que hi havia una certa identificació. Per exemple, els intepes rares vegades es manifestaven, per exemple, a les Rambles. Sempre anaven a Gràcia, segurament perquè els recordava el casco viejo de Bilbao, no? Una cosa per l'estil. Però les Rambles eren bàsicament llocs poc usats per això. L'última etapa, ja sabeu quina ha estat, i amb això acabo, que és una cosa estranyíssima, que crec que hauria d'escandalitzar-nos, que és la prohibició d'usar les Rambles per manifestacions públiques. O sigui, un autèntic escàndol que implica, bàsicament, que per raons que semblen realment misterioses, es prohibeix d'una forma explícita que les manifestacions vagin per les Rambles.
No oblideu que tot el merder, aquell pollo que es va organitzar quan la vaga general de l'any passat, al setembre, va ser la conseqüència de que els hi va donar perquè la manifestació, el gran superpiquet que es va muntar al migdia, no baixés per les Rambles. Potser haguéssim fet bé de fer-la baixar per les Rambles perquè el que es va muntar després va ser molt pitjor. Va, perquè no sent... jo era testimoni, no es podia baixar per les Rambles. El mateix que va passar, i l'últim exemple que poso, quan les manifestacions contra l'U de Bolònia, que potser algú recordi, que va ser aquella història tan fantàstica en què van blindar, van blindar quasi militarment les Rambles perquè els manifestants van dir que baixarien per les Rambles a costa del que fos. Que va ser molt divertit perquè finalment la manifestació va girar cua i va pujar pel carrer Ribau, deixant aquí a varios centenars de policies i de premsa esperats que hi haguessin aquí. Recordo perquè un vicerrector em va dir, de la UB, em va dir que esperaven algo a lo griego, en un context en què hi havia molt... I bueno, esclar, la gent, d'una forma tremendament astuta, intel·ligent, sàvia i poètica, simplement els va deixar plantats. O sigui, això era un autèntic blindatge, no? I aquesta, bàsicament, és la història d'aquest tipus d'apropiacions de les Rambles. Ara per ara, a més, ràpidament, la raó per la qual no es pot baixar per les Rambles en manifestacions és curiosa, no? Perquè diuen que implica l'utilització d'una forma inadequada de la trama de carrers, intrínsecs, en forma quasi gairebé laberíntica, que implica el Raval, sobretot. Que suposaria que els manifestants, com va passar amb el famós Botellón, fantàstic, diguem-ne, que a Barcelona hi hagués un Botellón únicament quan el van prohibir. Bueno, doncs en aquella oportunitat, si algú recorda, van dir tal que era que no es podia usar perquè la gent es ficava pels carrers. Cosa que és estúpida perquè no és veritat. Les manis de les Rambles també acaben pels carrers de la Ribera i acaben muntant escèpticament el mateix tipus de problemes d'ordre públic, entre cometes. I la raó és molt senzilla, és que els botiguers no volen. Ja està, és que, diguem-ne, es veu que els hi fa cosa. És a dir, han arribat a la conclusió de que els únics que poden utilitzar d'una forma legítima les Rambles per alguna cosa més que, diguem-ne, que anar, que passejar sols, els únics que poden fer-ho són els turistes. I que qualsevol que faci un ús natural de l'espai públic com a lloc d'expressió i que a més s'entengui que les Rambles és el lloc més adequat per la seva naturalesa de cor de la ciutat, amb el sentit gairebé literal de la paraula, és inacceptable. Per tant, ja ens trobem bàsicament amb el primer problema, que és el que hauríem de plantejar-nos resoldre d'una forma immediata, que és el dret a usar les Rambles per finalitats expressives. És a dir, jo no demano que ens donin permís per ballar com l'Antonio Gades, que també tindria la seva gràcia, però jo crec que, diguem-ne, reivindicar que les Rambles tornin a ser el que havien estat, que és una passarel·la, no només dels turistes, sinó de la vida civil de Barcelona, és tan de sentit comú que reivindicar-ho fa que sigui gairebé vergonya. Bueno, ja està, gràcies per l'atenció i continuem.